que la Miyabi entendrà que tan sols és un animaló i que... Espera! Quieta! Té! Una bèstia! Veig que has decidit rendir-te. Ara ja no et podràs escapar. Això no deu ser... Miyabi! No, no vinguis! Vés-te'n! No t'acostis! Ah! Un escarbat, un escarbat! Un escarbat? Ai, però si és el meu botó! L'he buscat per tot arreu. Un botó? No passa res, no t'espantis, no és cap escarbat. S'ha pensat que el botó era un escarbat. Aquesta Miyabi no és tan perfecta com semblava. Veig que la Miyabi també té els seus punts febles. M'alegro de saber-ho. És tot una sorpresa. No et posis així. Em sap molt de greu. No ens n'hauríem d'haver rigut. No ho hem fet amb mala fe. Exacte, el que passa és que ens ha sorprès una mica i per això... Vaja, aquest cop sí que s'ha enfadat de debò. Val més que esperem fins que es calmi una mica, d'acord? Ai. Miyabi! Aviat serà l'hora de dinar. Va, dona, surt per menjar. T'estem esperant. Què, com va? Continua sense contestar. Sí, ja ho veig. Tu també deus tenir gana, oi? Té el dinar. Va, endavant, menja. Menja, vinga. Oh. Miyabi, si no t'afanyes, se't refredarà el dinar. Miyabi! Ostres, que n'arriben a ser de pesats. Ara que jo potser també m'he comportat com una immadura. Què és aquest soroll? Què li passa a aquesta ara? Em sembla que també està amoïnada per la Miyabi i vol que surti de l'habitació. Vaja, potser tens raó i espera que surti. Aquella bèstia? Tant me fa. Com a encarregada, no penso tolerar la presència de res que pugui perjudicar aquesta mansió, encara que solament es tracti d'una mascota. De cap manera. Per començar, la culpa de tot plegat la té aquest coi de bestiola. Ho sento, de seguida ho recullo, Miyabi. Què et passa? Estàs sencera? Sí. Ai, quin avorriment. Això ja no és el que era. Per anar bé, les pífies de la Taeko han d'anar seguides dels crits de la Miyabi. Tens raó. Al final el menjar s'ha refredat i la fura encara no ha tornat. No, però no ho entenc. Com és que la Fura està tan pendent d'aquella dona si no ha parat d'empaitar-la? Per què s'estalla a la seva porta, Jo li he donat menjar, però no l'ha volgut ni tastar. Potser no voldrà menjar fins que la Miyabi hagi sortit de l'habitació. La Fura també deu passar gana, igual que ella. Ja ho tinc! Li portarem el menjar a la Miyabi a l'habitació i li tornarem a demanar, sisplau, si ens podem quedar amb la Fura. Només falta la firma.
La ploma. Doncs ja està. Tampoc calia que fos aquella. Puc firmar amb qualsevol altra ploma. Veig que al final s'ha cansat. Estava ben tipa de sentir-la gratar a la porta. Com s'ha pogut ficar aquí dins? Està atrapada! Mireu, pobra bèstia. L'hem de treure d'aquí darrere. No l'estiris així, deixa-la, li fas mal. És tan estret que val més que no l'estirem, pobreta. Doncs què fem? Bé, hem de fer alguna cosa. Si poguéssim moure el rellotge d'alguna manera... No puc! No s'ha mogut gens. Vigila! Espera, Kaoru, deixa'm que t'ajudi. No sé pas si... Té raó, si fem força entre tots potser el podrem moure. Provem-ho. D'acord. Aguanta! De seguida et traurem d'aquí darrere. És impossible. Pesa massa. No el podrem moure. Pobra fura. Mireu, ha deixat de moure's. No ens podem rendir. Ja ho sé, però... Aquest pas... Es morirà! Miyabi! Miyabi! No et moris! Mireu, s'està quieta, no es mou! Tornem-ho a provar una altra vegada tots alhora. Preparats, va! Aparteu-vos! Miyabi, què fas? Òndia, tu! Els objectes que es trenquen es poden arreglar. Els objectes sempre es podran reemplaçar. Però la vida no. Ja falta poc. Aguanta una mica més. Miyabi! Aneu amb compte! Ui, quin mal. Com estàs? Has pres mal? Ho sento, perdona. S'ha salvat, que bé! Ostres, és per això que els animals no m'agraden, ho veieu? Me n'alegro que la Miyabi s'hagi decidit a sortir de l'habitació. Ha sigut gràcies a la fura. Ai, sí, el nom! Què us semblaria si li diguéssim Uzume? Uzume, com el personatge mitològic? Sí? M'agrada, però qui va ser aquest personatge? Explica'ns-ho. Per fer sortir la deessa Amaterasu de la cova on s'havia reclòs, els déus van decidir fer una festa davant la cova per fer el darull. Qui va aconsellar tots els déus va ser la sacerdotessa Uzume. Doncs perfecte, per mi ja està. Sí, és un nom preciós. I a tu què et sembla, Miyabi? Què? Uzume. Bé, em sembla un bon nom. Visca! Decidit! Es dirà Uzume! Que bé! Sí. Uzume! Uzume! Uzume!
Què passa, Tina? Ostres, tu, no has vist pas la Uzume? Ja ha tornat a desaparèixer? Segur que ha anat a buscar la Miyabi. Quina ràbia! La Uzume corre tot el dia darrere la Miyabi i jo em sento ben sola. En fi, què hi farem? Segur que la Uzume ho sabia des del principi, que passaria això. Tens raó. Sabia que la Miyabi és molt bona persona, és clar que sí. Així, perfecte. Si vols tenir l'esperit tranquil, és molt important crear un entorn que sigui agradable. Hola, Uzume. Què portes avui? A veure, no m'ho ensenyes? Fuig d'aquí, ara mateix! Vés-te'n! T'he dit que no t'acostis! Marxa d'una vegada! Fuig! Vés-te'n! Marxa! Sembla que li agradi fer-li bromes a la Miyabi, oi que sí? Sí, almenys ho sembla. És per això que no m'agraden els animals!